Monto, que no es veu res, que no hi ha llum. Es veu tot negre. Fica llum, fica flash. Fica flash. Si no arribarà. Sí. El flash no farà que es vegi per Castella. O costes més. No voleu provar? Hem de provar. Fes-li flash. Millor, no? És un llum. No, però no t'he il·luminat ja, t'he il·luminat. Anem a papa i llum. Clar, i si us trobeu al castell? Però el castell queda malament, perquè sembla que vulguin enfocar la gent. Jo crec que no és veritat. Però s'ha de fer l'esforç. No des trobar-ho. Perquè si la gent fa fotos amb el flash que té, no es veu llavors. Ja, però I es veia monstre. jo crec que es veu i està... El millor pujat. Ah, perquè tinc el millor mínim ara. Com va això?